La pell roseta és com titulat el projecte Créixer Museus, que vincula un procés creatiu que jo ja venia fent, no?, de recerca i fer cançons amb llengües que estan en perill, amenaçades, minoritzades. I llavors, quan va sortir la col·laboració amb el museu, se'm va ocórrer la idea de treballar amb alguna persona d'aquí resident que treballés el tema de la indumentària. Inspirada amb la pedra Rosetta, no?, que va ser una pedra que va ajudar a desxifrar tota una cultura i una llengua, doncs era com fer una pell, no?, de les llengües, de les cultures, i generar un vestuari que embolcalla els cossos, no?, i juntar-ho amb el tema del trio de veus que ja veníem treballant i les cançons, no? Llavors ha estat un procés de com fes de les col·leccions del museu, que no ha estat fàcil, no?, perquè tenen material, elements de tot tipus, objectes de diferents parts del món que ens poguessin inspirar, no?, amb la indumentària.